L'has agarrat? Sí, L'has agarrat? sí, sí. Mira, se li ha trencat el pal, tu. No me voleu gravar, veritat? No, Sí, no. sí, sí, t'ho gravat, t'ho gravat en vídeo. Se li ha trencat el pal. Ep. És que porteu palos de... Ai. Però això no No, pro... per ahí hi ha 2 o 3 punts que són un poquet delicats. Ahí... Juan. Mira, ahí uno de ellos no es el que va a caure. N'hi ha uno que ha pegat un ball i se l'ha trencat del palo i tot. ¿Se trenquet el palo? Aquí. Ah, pues més val que el palo que... Ja el veureu en vídeo. És aquí. Està en l'ombra. Més val el palo que... Aquí hi ha 2 o 3 punts que és un poquet... Foto o filmant? Estic filmant. Ai, mare. Ai, mare. No me digas que cago. Sé que si miren a la cámara no me tragué. Es que un rato que no me va a poner. Me encanta el auto y sí. Ah, si tú eres culeta. És que això... Que va a pillar. A baixa i que dic que està viu, però és cada un a lo que confia quan està baixant. I lo llarg que tinc a la cama, que això és important. Si té la cama més llarga, Pues sí, imagina tú la cámara Juan. Però així se baixa bé, Vicent. De metro y medio a 1 o 2 és que metros. tu has rebaixat, però millor l'altre no li acopla la... Espera, si está. Pues viene así, pero Un barranquer. yo no creo que en los pantalones. No, Però n'hi ha cordes, no? no es tan fiero el león como lo pintan. No, home, lo que és curteta. Hòstia, que estic gravant. Porta un altre. Tot això és nou. Ha tornat a carregar el barco. Ara que lo tenia ja. No, però esto és un altre.